Busques com sumar-te a les alternatives? Necessites un espai on visibilitzar-te? Coneixes iniciatives que fan de la solidaritat, el suport mutu i la cooperació la seva raó de ser? A PAM a PAM trobes grups de persones que s'organitzen per a fer del consum una eina de transformació. Espais que aposten per la propietat col·lectiva. Cooperadores que entenen que la corresponsabilitat és estima, cures, respecte i poder col·lectiu. A PAM a PAM ens enxarxem. Construïm comunitat. Participem d'espais d'aprenentatge col·lectiu. A través de l'activisme i la formació. Aprenem a mirar el món amb una mirada feminista, ecologista i transformadora. A PAM a PAM intercooperem per demostrar que juntes som imparables. Per enfortir el moviment de l'economia solidària. I demostrar que una altra economia no només és possible, sinó que ja existeix.